Avui obrim la revista amb una gran cita amb la cuina. Laura Grande, bon dia. Bon dia, Ampar. Així és, cita a Madrid amb els millors cuiners del món. Comença d'ací a mitja hora un certamen en què veurem els plats més innovadors, les últimes tendències. És Madrid Fusión. Estaran els grans xefs de la cuina contemporània per a ensenyar-nos quina és la moda a la taula i com preparar-ho. I cada volta més ara veuran presència valenciana. Així a Madrid Fusión veurem les tendències més vanguardistes en el món de la cuina i com interacciona, per exemple, amb internet i les noves tecnologies. El certamen comença esta mateixa vesprada amb un marcat caràcter valencià. El safrà és la moda a la cuina dels més sibarites i la responsable és esta dona valenciana, María José San Román. Esta vesprada la veurem a Madrid Fusión, la cimera internacional de la bona cuina. María José exposarà diverses tècniques per a recuperar esta espècie. Serà el tret d'eixida d'un certamen amb més valencians, com els que ens explicaran els secrets d'un bon allioli. A Madrid Fusión estaran els grans gurus de l'avantguarda culinària. Adrià promet amb una simbiosi de dolç i salat. Aprendrem a menjar Coca-Cola amb forqueta i ganivet i també estaran Sergi Arola, Arzac, Ruscalleda, Subijana. Grans noms que un dia ens preparen exquisitats i un altre ens sorprenen, amb entrepans així d'innovadors. Esta és la quarta edició de Madrid Fusión, que enguany reta homenatge als altres cuiners, els televisius, com ara Arguiñano. En realitat, tota la cuina innovadora estarà així a Madrid Fusión. Metemos aquí las hierbas. I de la cuina a la passarel·la perquè avui s'ha presentat a Fira València la quarta setmana de la moda de València. Tindrà lloc del 29 al 31 d'este mes. Desfilaran 28 firmes, la majoria de la nostra comunitat. Té un pressupost de vora 900.000 euros i enguany augmenten els patrocinadors. Com a novetats, una nova pantalla gegant al carrer perquè es puguen seguir les desfilades, la creació d'un comitè de selecció que valorarà les col·leccions i un nou premi per a la trajectòria d'una empresa del sector. L'autor de pel·lícules com ara Eduardo Manos Tijeras o Sleepy Hollow ha presentat avui a Madrid Sweeney Todd, la seva última pel·lícula. Mesures de seguretat i admiradors a parts iguals s'han donat cita en una roda de premsa més que multitudinària. Així el pinten els seus fans i així és en la realitat. Un retrat més que encertat el d'esta jove que s'ha colat en la roda de premsa. Fotògrafs, cap, excepte l'oficial, periodistes, més de 100. És el resultat de ser un director dels anomenats amb univers propi. Tim Burton repeteix en Sweeney Todd per 6a vegada amb Johnny Depp, però diu no ho nota. 6 voltes he treballat amb ell i pareix que hagi treballat amb 6 persones diferents. Cada volta és nou. En esta ocasió, a l'excés de sang habitual se li afegeix un excés musical. Amb esta pel·lícula ha guanyat 2 Globus d'Or, però no espera que el tio Òscar se'n recorde d'ell. Tinc també un bonic lleó d'or a casa, però no espere res d'açò. Soc afortunat només de fer les pel·lícules que vull. Un barber que busca revenja és l'argument d'esta pel·lícula que no pot negar ha eixit de la ment de Burton. Y mi mujer murió. Y él tiene. Després de més de 2 segles en l'oblit, la figura del músic valencià Vicent Martín i Soler comença a recuperar-se. Dimecres estrena una pel·lícula sobre la seva vida i avui s'ha presentat una nova biografia, un repàs a la trajectòria vital d'un artista aclamat a tota Europa. Rítmica, melòdica i alegre, així és la música de Martín i Soler. Contemporani de Mozart, este compositor valencià va triomfar al segle XVIII, un geni que, desgraciadament, ha quedat en l'oblit durant 2 segles. Ara, el musicòleg argentí Leonardo Weissman ens acosta al personatge. Él se presenta ante la sociedad de su tiempo, ya sea en Viena, en Londres o en San Petersburgo, se presenta él como valenciano o como español. El talent de Martín i Soler va recórrer tot Europa, Nàpols, Viena, Londres, Sant Petersburg, 3 dècades d'èxit i d'aplaudiments. Les seues òperes i ballets van commocionar el públic. Diuen que després de l'estrena d'Una cosa rara podria haver tingut tantes aventures amoroses com haguera volgut. Ara es vol redescobrir l'estil dolç i lleuger que va conquerir la societat de l'època. Un pas és este llibre,
Un altre es farà dimecres amb l'estrena a la pel·lícula Martini il Valenciano, al Palau de les Arts de València. Fabriquen fil d'or i plata fina des de 1835. El tirador d'or de la família Gómez a València és únic a Espanya en la seva especialitat. Els seus delicats productes abasteixen fins i tot la família reial. Els telars de fusta no paren, treballen amb molta cura i precisió l'or i la plata, cintes, canutillos, flecs, puntilles, cordons i brodats. Tots estos productes ixen del taller artesà d'este tirador d'or. Antiguamente empezó siendo plata de 990, que es la plata pura, un poquito aleada, y luego también bañada en oro. En eso es lo que se consiste el hilo de oro. Esta fàbrica és un tresor únic a Espanya. Des d'ací ixen fils d'or i plata com este, fets a mà, fins i tot per a la família reial. Básicamente dirigido hacia ornamentaciones de palacios, uniformidades de alto rango, de especialidades de Casa Real, patrimonio. Amb els fils d'or i plata d'esta empresa valenciana s'han confeccionat els flocs i galons dels uniformes de gala del rei Joan Carles i el príncep Felip. També han dibuixat els brodats del vestit de nòvia de la infanta Cristina. Però la família reial no és l'únic client de prestigi del tirador. També ha restaurat el mantell de la Mare de Déu de les Palomes d'Alacant, art en estat pur que manté l'esplendor de la rica tradició valenciana. Scarlett Johansson